farem el pregó popular, com s'havia fet sempre abans. Aquí podeu veure que la comissió està formada per tot tipus de gent. Gent que estudia, gent que treballa, gent que fa un dia tenir exàmens, però ens hem esforçat al màxim per treure el màxim suc en les activitats de la Festa Major. I bé, de fet, esperem que us agradi el programa. I avui, en el pregó, el que farem serà que us cantarem unes corrandes, d'acord? Aleshores, en qualsevol moment es podeu acompanyar. Ja veureu que hi ha les cantants aquí principals, jo m'hi afegeixo, i a darrere hi ha el coro. Aleshores, ja veureu que el coro repeteix un estribillo, i aleshores el podeu seguir. Finalitza aquest acte i en acte que no pregó, només queda desitjar-me.